Aquest divendres 6 de novembre, Valldaurex ha organitzat la conferència col·loqui titulada Les ciutats i els conflictes internacionals, a càrrec de Manel Vila, director de l'Àrea Internacional i Cooperació de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. La xerrada ha tractat des de l'experiència del districte 11 de Barcelona fins a l'actual crisi de refugiats. Però això no és l'important, perquè després amb la rehabilitació va ser complicat rehabilitar i posar en marxa la Vila Olímpica de Sarajevo, les instal·lacions olímpiques. I tot va començar i tot era molt bona feina, però administrativament us podeu imaginar que va arribar un moment que es va complicar la cosa, no? I al final el secretari, el tresorter, l'interventor, tots plegats van dir són rebuts que no entenem, són idiomes que no entenem, són no sé quantos, ja ens fiem dels humanitaris, però això es tindria que buscar d'alguna manera, no? Llavors hi va haver-hi algun home que va dir, escolta, i per què no nombrem Sarajevo el districte 11 de Barcelona, no? Total, l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de Sarajevo, amb la seva sessió plenària va demanar l'adhesió a Barcelona, ningú li va donar cap mena d'importància d'això, l'Ajuntament de Barcelona, amb sessió plenària, es va annexionar al municipi de Barcelona, de Sarajevo, ho vam anomenar districte 11 de la ciutat, jo vaig tindre la sort de ser el gerent del districte 11, i a partir d'aquí em bonica cap al port, no? El Pasqual Maragall li va preguntar al secretari això, quan ens ho tombaran? Hi ha un moment quan ens ho tombaran, això, no? Però el secretari va dir, home, no se n'enté, no sé què, home, 4 o 5 anys de marxa tenim. Manel, amb 4 anys de marxa tens prou? I va dir, i tant, amb 4 anys de marxa tens prou? Doncs endavant, districte 11, i vam, si algú busca els anàlegs de la història, els que sigueu historiadors, i busqueu l'organigrama de Barcelona de l'any 97, doncs és molt agradable veure que no l'organigrama oficial. Sí, tristament, el mes de juny i juliol, quan es moria la gent per arribar a Lampedusa, no estaven a l'agenda de les agendes de la política internacional, però que sí, quan han arribat a les portes d'Europa i han entrat a les estacions de tren de Budapest, ha sortit en els mitjans de comunicació i avui els estats estan posant d'acord de quina manera acomodar aquests 240.000 siris que estan movent-se per Europa. Sí que parlarem de quina és la situació, per què venen aquesta gent i què és el que societats com la nostra pot fer com a acollida davant de la... convertir la crisi dels refugiats en una oportunitat pels refugiats.